Vinga, aquí dos espits i ara preparats per muntar un rendió en l'arbre. Sí, hòstia, però si hi ha una plataforma aquí mateix, ja. Bueno, 22 metres. Quin nus de l'ondra en l'arbre. Quan més estires, més s'apreta. És això. Aquí hi ha per posar un espit. Sí. Però jo diria que pel tros que hi ha fins aquí, sí, ja podem posar... Veus, aquí veig que està com arrascat. Sí. O posem l'espit aquí, què et sembla? N'hi ha un altre més avall? Sí, n'hi ha un aquí on tinc el peu. Ah, doncs posa-la en el peu, sí. Però aquest trosset... Aquest trosset no és res. No crec que... Aquí el primer reenviament abans de la plataforma. La plaqueta ja estava posada, amb la qual cosa no és tan complicat, no? No. Vinga, el segon pou. Allà tenim un possible reenvio amb dues anelles. A veure si aconseguim arribar-hi. Si vaig a una requisa. Bé, bé. A temps, molt bé. Molt bé, no? Molt bé. Muntant el segon ràpel des de les anelles aquelles. Ja estem al fons de tot. Aquí, 74 metres. 74 metres sota terra. Aquí hi ha grans formacions, molt maques, unes columnes, unes estalagmites, unes colades, i aquí el Manel senyalant el cel. Però no ens enfiem gens d'aquesta corda perquè no és una corda d'escalada, és una corda que té una elasticitat molt estranya, és com de goma, una corda com de goma, i no ens enfiem gaire i, per tant, doncs, ens conformem amb la sala principal. Ja hem fet aquí una revisió d'aquesta sala, molt gran la sala, espectacular, sobretot aquest pou de 74 metres que ara hem de remuntar. Preparant-se per pujar, amb el pentil, la pedaleta i amunt. Són 50 metres més 22, o sigui, en total són uns 72... Ja no toques terra, veus? Ja estàs penjat. Vinga, amunt. Veus? Ara et posaré el pentin. Ja sé per què és més barat. Remuntant, a poc, sin prisa però sin pausa. Total són 74 metres de remuntada. Molt bé. Molt bé, ara recuperant la corda amb la politja sense retorn. La sortida. Ja es veu la llum.